cap de setmana és el moment dels noctàmbuls, que poden entrar de manera gratuïta a desenes de museus de Barcelona i l'àrea metropolitana. Ja sabeu quins visitareu? La nit dels museus permet accedir de franc a una vuitantena de museus entre les 7 de la tarda i la 1 de la matinada d'aquest dissabte. A més de les exposicions, també hi trobareu concerts, poesia, dansa, gastronomia i activitats per a tota la família. Més de 4.000 museus de 40 països participen en aquesta gran festa de la cultura. I seguim parlant d'art perquè els creadors de la ciutat obren les portes dels seus tallers i us conviden a entrar-hi i descobrir què hi fan. Amb tallers oberts podeu veure com viuen, pensen, senten i miren els artistes de Barcelona, conèixer la seva obra i aprendre algunes coses del seu ofici. Aquest cap de setmana és el torn dels tallers de Sarrià i Gràcia i el vinent dels del Poble Sec i Ciutat Vella. Amb l'ajuda d'un mapa podeu traçar el recorregut ideal. El Parc de la Ciutadella s'omple aquest diumenge d'activitats que us ajudaran a comprendre les capacitats del nostre cervell. Sota el lema «Què ets capaç de fer?», la Fundació ICTUR reivindica el valor de les persones que han perdut alguna de les seves capacitats. Durant el matí hi haurà activitats adaptades i creatives per fer en família, una caminada per la ciutat, una ludoteca i una biblioteca infantil amb jocs i llibres, alguns d'ells adaptats i inclusius. De ben segur que teniu un mercat a prop de casa i aquests dies està de celebració. Comença la Setmana Internacional dels Mercats. Una quarantena de mercats barcelonins us demanen el vostre amor en la segona edició d'Estima el teu mercat. Per aconseguir-ho, oferiran tallers de cuina, actuacions, concursos i descomptes. Com a bons especialistes en productes frescos, no hi faltarà la gastronomia. El mercat del Guinardó, per exemple, organitza una barbacoa, el de la Llibertat, un vermut i el de l'Estrella, una nit de tapes fins les 12. Hi ha moltes activitats a Barcelona i són molt diverses. Trieu les vostres preferides i gaudiu del cap de setmana.